Si estàs a la lluna i a la fosca tot d'una vols viatjar cap a un altre món, tens ganes de viure una experiència increïble i poder explicar-la a tothom. Agafa'm la mà, que et portaré a les estrelles. Aquesta és la història d'un príncep petit que és més gran del que esperes. Vivia solet en un petit asteroide i mirava les postes de sol. Tenia una amiga, una rosa presumida, però un dia va voler aixecar el vol. Volia viatjar per aprendre a estimar-la. Sovint cal marxar per trobar a faltar el que deixes a casa. I el petit príncep volant va descobrint el món i fa nous amics a ritme de cançons. I no li agraden gaire les persones grans, perquè sovint obliden el que és important. Només s'hi veu bé amb el cor, els ulls no veuen l'essencial. No hi ha ningú en el món així d'especial. És el petit príncep. Igual que pensa tal com raja, no li fa por res. Ha conegut molts llunyans viatjant per l'univers. Sempre endavant, va preguntant. Ell vol entendre aquest món sovint tan complicat. I aprenent dels seus amics, va sentint les emocions. Atenció que els llums s'apaguen.